Pot ser esta jugada individual d'Aimar, baló per al Kili, centrada de Kili González, baló per a Baraja, el xut de Baraja, gol! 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 Gol del València, gol de Rubén Baraja. El València que li acaba de pegar la volta al partit. I de nou ha sigut Baraja l'home decisiu. I amb aquest gol que acabem de reproduir de Baraja, la Lliga, com saben vostès, el campionat de Lliga està més a prop, però no sols per este partit. Jon Espinosa, bona vesprada novament. Bona vesprada novament, Alfons. Influï molt també el resultat del Real Madrid, que per altra part havies exhumat algunes declaracions d'algun jugador que s'estien certa prepotència, cas de Guti, i m'imagino que tindran que tancar-se les coses. No és qüestió de fer sang, però sempre podíem dir allò i alegar allò de sempre parla qui més havia de callar. Tens raó. Perquè al final les coses posen les seues al seu lloc i acaben el lloc que toca. Exacte. La veritat és que sí, comencem parlant-los de Baraja. A nit hi hagué moments en què l'equip va ser un sol home en esforç, en superació i amb ànima de campió, i un sol home fou l'encarregat de fer-ho vore, de culminar el treball minuciós i incansable amb la tenacitat de tot un equip. Rubén Baraja, nom i cognom d'un València a només 3 punts de la glòria. La afición ha estado todo el partido apoyando de una manera increíble cuando más lo necesitábamos, y es lógico que ahora disfruten, ¿no? Porque en realidad estamos a 3 puntos de ganar algo histórico, ¿no? Ganar una liga en Valencia es algo increíble, ¿no? Y la gente seguro que lo va a disfrutar, ¿no? Bien, ¿eso es todo? También me gustaría acordarme de Amadeo Carboni, porque posiblemente ha sufrido un montón después de la expulsión y bueno, pues desde aquí un recuerdo y que el partido va para él. Gracias. Gracias. El xiulit de Medina Cantalejo va posar el punt i final d'un partit inoblidable. El València guanyà l'Espanyol per 2-1 després de patir, lluitar i demostrar que vol ser campió. L'eixida de l'equip confirma de nou que el Mestalla és un sol crit. Al volta l'entusiasme de la graderia contagia massa els jugadors. Les presses aparegueren en el primer minut i això comporta poca precisió. L'Espanyol va eixir ordenat, el que complica molt les coses, encara que Mista i Baraja pogueren avançar el seu equip. En el minut 28, unes mans d'Ayala van ser interpretades com a penal. Tamudo marcà el 0-1 i els nervis afloraren ràpidament. En una acció infantil, Carboni se n'anà als vestidors en veure una cartolina roja directa. Se n'anà als vestidors i també a casa perquè no pogué veure la segona part. El València havia d'afrontar 60 minuts amb desavantatge al marcador i sobre el camp. L'italià no va poder resistir. No obstant això, els de Rafa Benítez entengueren que s'estan jugant una lliga. Curiosament, les presses donaren pas a un joc ràpid i inesgotable. En la segona part, els valencianistes ho deixaren tot al camp. Baraja avisà que es volia convertir en protagonista. Després, Aimar volgué marcar com en el dia del Deportivo. El València no deixà respirar el seu rival i per donar més presència ofensiva va eixir el Kili González. Un minut després del canvi, en el 23 de la represa, l'argentí trencà el fora de joc. La seva centrada la controlà Baraja i l'envià al fons de la xarxa. Empat a 1. Baraja tingué de nou l'opció de marcar, però ara la pilota frega el pal. El migcampista estava per tot arreu i no fallà en l'altra cita amb la història. La jugada la inicia Amar. La centrada la torna a fer el Kili i Baraja empalmà des de fora de l'àrea. Este gol val una lliga i a més es pot guanyar a Màlaga. Bueno, yo creo que lo que tenemos es un gran equipo, un equipo que sabe lo que tiene que hacer en el campo, que cree en lo que está haciendo, que además puede hacerlo y lo hace cada semana, y como hoy, pues el más difícil todavía. Sí, lo d'avui ha sigut, diguem, impressionant. Jo crec que ens han quedat en un jugador menys i un resultat en contra. La veritat que era difícil, avui en dia en el futbol és difícil, però bueno, este equip pot treure forces d'on no n'hi ha, acompanyat per una afició que crec que ha aconseguit igualar el número de jugadors dins del camp y bueno, yo creo que digan que hemos arrollado al Español en la segunda parte, ¿no? Para mí la liga es lo más importante, ¿no? Es lo más tradicional y ojalá, ¿no?, se pueda conseguir, y más con el equipo donde te has criado, ¿no?, que es el Valencia. Bueno, es suerte, trabajo y que se ha juntado un grupo de gente muy profesional, con mucha competitividad, y yo creo que estamos demostrándolo, y hoy sobre todo, ¿no?, este equipo ha demostrado que tiene raza, que tiene fútbol, que tiene carácter. Yo creo que es un partido hoy de
no sé, de chapó para todo el valencianismo, para futbolistas, afición y todo el mundo que quiera el Valencia. Yo tengo las ideas bastante claras. Hace tiempo estaba convencido que el Valencia iba a ser campeón. Es el equipo que más corre, lo vengo diciendo permanentemente. Y hoy en día la actitud es un factor que puede estar en el 80-90% de un equipo. I actitud al València no li gana a nadie. 90 minuts donen per a molt i 90 minuts, com és d'ahir, per a molt més. Del principi a la fi, estos que ara veuran són els moments crucials d'un València espanyol per a la història. Intensíssim el partit d'ahir des d'un altre punt de vista. Poques aficions, per no dir cap en el món, tenen la capacitat de recuperar